De fet, totes les fotos eren amb, les vaig fer amb l'iPhone. De fet, no neix com una, amb la intenció de ser una expo, és més un diari terapèutic d'un fotògraf que acompanya la seva dona quan li diagnostiquen un càncer i tu veus des de la banda de l'acompanyant, no? Però sí, sí, hi ha de tot, des de les màquines, a passadissos, a la sala d'urgències, quan té una crisi i venen un munt de metges i comencen a posar aparatos, en fi, està tot reflectit, sí, sí. A mi mai em passarà, i això serà diferent, una vegada més es reafirma, no? Això està molt bé veure pel·lis de lo que sigui, de sentir que no sé qui li ha passat no sé què, no solament en l'àmbit mèdic i tal, sinó que quan un es troba en una situació nova és un flash total, però no, o sigui, no t'ho pots esperar el que et ve. Bueno, he de dir que al final la cosa ha anat bé, eh?